catalans tolerants i gent de pau. En tot moment rebutgem la violència, però hem d'anar units si volem salvar la nau. I aquesta nau porta el nom d'independència. El camí serà llarg i ple d'obstacles, però ha arribat l'hora i el moment de començar. No esperem facilitats, tampoc miracles, sols amb l'esforç la independència arribarà. M'he preguntat serenament i a consciència quin ha de ser el futur del meu país. M'he adonat que només la independència ens traurà la frustració i el desencís. Visca Catalunya, tots els catalans, per la independència ens darem les mans. Que tot Catalunya canti a ple pulmó, mereixem respecte, som una nació. Tu divideix, divideix i vencerà. Bueno, el que farem és fer la lectura del manifest en defensa de la consulta del dia 9 de novembre. El manifest que ha preparat l'Assemblea Nacional Catalana i que es llegirà a tots els municipis que, com Alguaire, avui s'han concentrat, doncs, no per anar ni contra la suspensió del Tribunal Constitucional ni per anar contra les prohibicions de l'estat espanyol, sinó senzillament perquè avui comencem la campanya Ara és l'hora, la campanya que és per reafirmar-nos que volem votar i que el 9 de novembre guanyarem. Tacarà tots els carrers i les places de Catalunya, estaran amb el color groc, que serà el color de la campanya Ara és l'hora d'aquí fins al 9 de novembre. I res, doncs ens per reafirmar d'una manera cívica, pacífica, feliç, alegre, doncs la nostra voluntat. Vinga, us llegeixo això, vale? Diu: avui hem viscut un nou atac a les institucions democràtiques del nostre país. Una nova negativa de l'Estat a la voluntat d'aquest país d'expressar-se a les urnes. Un nou cop de porta a la democràcia. Davant d'aquest episodi, els homes i les dones demòcrates d'aquest país expressem el nostre suport ferm a les institucions catalanes que han convocat la consulta per al dia 9 de novembre. Davant d'aquest intent d'emmudir-nos, la societat catalana diem ben fort: més democràcia. El dia 11 de setembre, gairebé 2 milions de persones vam sortir al carrer per dir que votarem. El 80% de la ciutadania d'aquest país reclama votar. Una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya reclama votar. Més del 90% dels ajuntaments d'aquest país ja han deixat molt clar que el 9 de novembre votarem. Avui, comencem la campanya política més gran que s'ha fet mai a Europa, amb 100.000 voluntaris que arribaran a totes les cases. Una campanya festiva, il·lusionant i decidida, que implica tota la ciutadania en la construcció d'un país nou, d'un nou estat democràtic. Ahir, el Tribunal Constitucional espanyol ens demostra la seva total dependència del poder executiu i posa en evidència el poc respecte que els poders públics espanyols tenen per les regles democràtiques. I encara més important, avui queda clar que no ens trobem davant d'un problema jurídic. El que hi ha sobre la taula és un conflicte polític. Així doncs, just avui, decidim posar en marxa aquesta campanya que ens ha de portar fins a les urnes el proper dia 9 de novembre. Som davant de la gran oportunitat històrica per començar units un país nou. És la gran oportunitat per resoldre els problemes nacionals i socials que patim i assegurar-nos un país millor per a tothom. Per aconseguir-ho, iniciem la campanya unitària
ara és l'hora. Votar és democràcia. I el dia 9 de novembre votarem i guanyarem. Moltes gràcies per haver vingut i visca Catalunya lliure! Visca! Dividim fent feliç a l'adversari. La divisió sempre sol portar el fracàs. Ens hi juguem molt, hem de ser tots a sumar-hi. Treballant i estirant junts som imparables. Si sumem i aglutinem tindrà sentit. La força del poble la tenim nosaltres i no pas la disciplina de partit. Sabeu per què volem avui la independència? Rebutjant tot discurs cínic i mesquí. No cal parlar ni d'estatut ni de sentència. Votem amb goig la nostra llibertat. Siguem valents votant per la independència amb respecte, tolerància i dignitat. Visca Catalunya, tots els catalans. Per la independència ens darem les mans. Que tot Catalunya canti a ple pulmó. Mereixem respecte, som una nació. És hora de ser valents, sense por. Visca Catalunya, tots els catalans. Per la independència ens darem les mans.